tal, amics i amigues de la televisió de Piera, pierencs, pierenques, comarca de l'Anoia, estareu tots convidats el proper dia 30 de desembre aquí, a la nostra vila de Piera, aquí a la plaça del Peix, on estic jo ara mateix, a gaudir de les campanades avançades aquí a la nostra vila. Despedirem l'any 2017 per encetar un any millor, 2018, aquí a la plaça del Peix, a partir de les 9 del vespre, per fer les campanades a les 10 de la nit. Tots convidats, proper dissabte, dia 30 de desembre, a partir de les 9 de la nit, aquí a la plaça del Peix, amb molta gent. Voleu que vingueu vosaltres, pierencs, pierenques, comarca de l'Anoia, aquí a la plaça del Peix, a partir de les 9 de la nit. Us esperem amb molta il·lusió per despedir un any. Un any per encetar un any millor. 2018. Fins dissabte, no en falleu.